Hola, soc l'Ània i si em seguiu a Instagram i a TikTok haureu vist que he escrit un llibre, he publicat un llibre, que es diu Això no havia de passar avui, amb Montena de Penguin, que em fa moltíssima il·lusió. Estic vivint una experiència que us prometo que jo mai havia pensat que viuria i està sent increïble. I ara fa res que s'ha publicat, ho estic gravant el dia 18 d'abril i va sortir el dia 9, i he començat a fer presentacions, he començat a fer moltes coses i he decidit que us vull portar amb mi en aquest camí. De totes les presentacions i coses que tinc ara, fins al dia 24 d'abril de moment, així que m'acompanyareu, però abans us deixaré per aquí coses que no he gravat perquè no hi vaig pensar sincerament, que és que el dia 9 d'abril, quan va sortir el llibre, vaig fer la presentació amb la Carla Clavera a l'Espai Abacus i va ser super bonic, super emocionant, els va plorar, va ser una experiència increïble amb tota la gent que estimo allà. I també vaig anar el dia 11, un dissabte, a Banyoles a signar amb la llibreria L'Altell, amb altres autors i autores, que és una cosa que jo mai havia fet. Em sentia un pop a un garatge, perquè estava allà en plan, bueno, i ara què he de fer? Esperar que vingui algú i vulgui el llibre i li dedico i tal. Ha sigut una experiència superguai. I ara estic gravant justament abans de marxar a fer una altra signatura a l'Abacus d'Hostafrancs, l'Abacus de Sants, amb altres autors i autores. Es veu que això es coneix com a prèvies de Sant Jordi, que jo no coneixia, la veritat, que són signatures prèvies a Sant Jordi. I també, posteriorment, ja m'acompanyareu a Sant Jordi, perquè tinc diverses signatures aquell dia per Barcelona, tinc moltes activitats que aquell dia serà frenètic. Després de Sant Jordi dormiré com durant 3 dies seguits. I el dia 24 tinc la presentació a Molins de Rei, que és el meu poble. Em presentarà la Marta Sanglar, la Marta Llibres, que em fa molta il·lusió, però no m'enrotllo més i m'acompanyeu a fer la prèvia de Sant Jordi a l'Abacus de Sants. Per mi és un clàssic que és perfecte per comprar per Sant Jordi. L'Ània Posada. Hola. I la Laia Santís. Sí, jo una mica igual, la veritat, però a mi em feia com vergonya parlar davant de càmera. Jo feia els típics vídeos així, sense elaborar molt, i me'n recordo que un dia vaig ensenyar com llibres que tenia pendents, que em feia il·lusió llegir, i una editorial em va dir, escolta, vols que t'enviem llibres? I vaig dir, vinga, i vaig fer un vídeo parlant, ensenyant-los, i a mi em va agradar molt parlar davant de càmera, i va agradar moltíssim el vídeo, va ser, o sigui, vaig tenir una de m'agrades que no vaig entendre. I vaig dir, va, vaig a provar això. I vaig començar a fer les recomanacions que feia a les meves amigues, doncs parlant a una càmera, i aquí estem ara. I també, almenys nosaltres, jo deixo molt clar que jo no tinc cap tipus d'estudi, soc una persona lectora des de sempre que m'agrada recomanar llibres. Llavors, sí, és un nou canal que agradarà més a algunes persones, menys a altres, però bé, les xarxes evolucionen i ja estan aquí. A mi personalment, el primer cop que em van contactar tenia molt pocs seguidors, però suposo va ser cap al 2021-22, no hi havia tanta gent parlant de vídeos, hi havia la Jolena Canet i bueno, que jo conegués no hi havia molta més. Llavors, sí, realment va ser tan inicial que jo crec que tenia molt pocs seguidors, no sé, vosaltres. Sí, jo crec que parlem de la mateixa editorial, Viena Edicions, de fet va ser la primera que a mi em va veure fer un vídeo a TikTok que potser tenia 1000 i pico seguidors. Jo, bé, és que jo sempre estic fent vídeos recomanant, llavors no sé, per mi, per Sant Jordi, bueno, potser trio lectures més encarades cap a la novel·la romàntica, com cap a la primavera, però realment, com jo sempre estic fent recomanacions, també al final sí que faig alguns vídeos específics de recomanacions per Sant Jordi, però si una persona vol alguna recomanació pot entrar al meu perfil, que trobarà 50.000, i jo sempre al final soc poc estratègica en el sentit que jo trio llibres que a mi m'agraden i que penso que poden agradar, o sigui, no em plantejo molt més enllà d'això. He portat Criatures podrides d'Amy Twigg, que és un llibre que és l'últim que he llegit de fet i m'ha impactat, o sigui, segueixo pensant-hi, parla d'una comuna de dones on no accepten homes perquè no volen que les segueixin violant, assassinant, volen fugir de la societat i dels rols que hi ha establerts. I una persona entra allà en aquesta comuna, una dona, i comença a veure que potser tenim
coses tan integrades dins nostres que, per molt que intentem fugir, seguirem reproduint aquests rols. I és un llibre que, bueno, és increïble, recomano 100%. Clar, com es titula i de què tracta, per exemple, Ània? El meu es diu Això no havia de passar avui i és una novel·la romàntica que s'ubica a Sant Jordi, parla de l'amor als llibres, de la precarietat laboral, de no trobar-te a la vida i bé... Ni fet exprés, Ània, Sant Jordi. Sí, sí. Que tingueu una feliç diada i gràcies també per les recomanacions que també ens heu fet aquí en directe. Que vagi molt bé. On anem? A un esdeveniment de Kobo, que ens fa molta il·lusió.